Després la crema no cal pot tallar les coses una mica més grosses, no cal tallar-les. No estem tirant-hi els alls. El produeixen perquè més greix evidentment que mig, és una forma de que quan quedi també quedarà rodolat, quedarà maco, quedarà el rovell dins. El que intentem amb els 4 minuts, seran 3-4 minuts, depèn del tamany de l'ou, abans que el rovell quedi líquid i calent. Llavors quan tallem, la clara queda molt tova, però el que és costós de l'ou no és el que queda calent. Sense tocar l'ou millor. Ficarem una mica de sal sobre l'ou. Llavors, per donar-li un toc també és romesco. Prens el romesco fred i tires més oli perquè es deslligui i que quedi una goteta. I bueno, ja està. Mira, ja que tenim una mica de verd, li podem ficar també l'ou. Com es diu El què? ¿Vale? Afegirem aquí la pasta a todo el porc, que poden ser peix i marisc, poden ser canelons, el que sigui, amb això un caneló cuixet. En aquest cas, nosaltres el que hem fet és fer aquesta pasta sobre el porc. Aquí podem afegir uns pinyons, unes passes, avellanes, orellanes, i el gust del consumidor. Sí, cuinar. Això és un detall que us donaré. Quan us acabi una mica de ficar-li castells, però està ben sant. No tingueu por, una miqueta d'aigua, no és dolent. O sigui, jo penso que no li pot anar malament per fer el plat. És perquè no surti tampoc tan oliós. I podeu ficar una mica d'aigua, que és allò vinga oli, després l'oli surt. Després quan sortiria, si féssim el plat, sortiria amb una bassa d'oli allà, l'oli vuelve, o sigui, torna. O sigui, són detalls que... Boca enramada, que fan servir un producte que és un producte molt d'aquí a la terra, que és la garrofa. No sé si coneixeu la feina de garrofa. És un producte molt d'aquí, la garrofa abans se menjaven els animals, ara igual, com nosaltres també animals, i la consumim igual, no? I és un producte que té molt de valor perquè dona un toc, diem que és farina garrofa, però realment s'ha de tractar com coneixeu el cacau en pols, que és molt potent. Quan fem un bizcocho de cacau, normalment si fem un 5% o 10% de cacau, en aquest cas la farina de garrofa s'ha de tractar amb aquest. És una farina que està cuita, vull dir que ja no té gust. Podem fer una trufa de xocolata, rebuixar amb aquesta farina i no cal cuinar perquè ja està cuita, està torrada. Depenent del torrefacte de la garrofa, tenim diferents torrefactes. Com més baixa és, a vegades fem servir per fer el pa. Nosaltres fem pa de garrofa al restaurant i fem servir una amb una força, un torrefacte més baix, perquè aquest és molt potent, és un bon cacau. El fet de tenir, bueno, de sofregir una mica a l'any. Ara fico menys oli, amb els cabells porta molt més oli, però en aquest cas que hi ficarem el calçot, sempre que volguéssiu ficar algun ingredient és sempre confitar-lo una mica o tirar-lo mig buit, perquè en aquest cas que està la tonyina no ens interessa tampoc fer coccions molt llargues, d'acord? Llavors fico ara poc oli per fer l'all i la ceba, en aquest cas és de Catalunya, perquè aquest oli després sabeu que l'escabetx bàsicament és una part important d'oli i una part menor de vinagre. Llavors de vinagreta d'anyoles, que no fa. El meu plat està Estem ara afegint fum. Ara això agafa aire, vale? Va afegint el fum, vale? I ja està. I tanquem. Vale? Això diria ara cap a la sala, no? Cap al client. A fotre-li canya al cambrer. Corre! Mira. Corre. Ja, avui en dia no són les càmeres, nosaltres diem transportistes, perquè transporten plats, no?
alça d'entre 15 i 25 centímetres i un diàmetre mesurat a 5 centímetres de l'arrel, perquè moltes vegades la part de baix és lleugerament més grossa. A 5 centímetres amb l'arrel d'entre 1,7 i 2,5 centímetres. Amb això què aconseguim? Amb això aconseguim que el manat de calçots sigui bastant homogeni, estalviem, evitem trobar-lo drets per molt gruixuts, és un de molt prim, que sense cremar, però una miqueta el que pretén és això. Això és el que fa el full de baix, la indicació geogràfica de Girona. Hem fet un foret de calçots, aquí tenim el reflectòmetre. En el cas del most posaríem una bota aquí i aquí hem posat calquita. Si us ho voleu passar, veureu una lectura. Ja ens posat uns números. La lectura que dona és de 13 graus mig. Això, si ho traduïssim els graus d'alcohols que podria tenir si permetessin de la mateixa manera que van morir, podríem estar parlant que podríem obtenir un caldo d'uns 6 graus i mig. Grau d'alcohol, que tant per ser en diu. D'aquesta manera podem demostrar que aquest calçot és un calçot. Per tant, ja tenim un grau de qualitat que busquem. Si no veieu con la comida se necesita beber algo de vino. Los matraseñeros somos Gianni Ventura, Forum, Sibus, de Luz, que está con nosotros, y Partida Creus. Somos del mismo pueblo, bueno, tenemos el seller en Bonaste los dos. Por lo que me respecta, yo tengo un seller, hacemos viticultura y vinificación en ecológico.